El proper 26 de maig tenim una cita molt important a les urnes. Són les eleccions municipals i ens hi juguem moltíssim. I tenim, com a mínim, una doble responsabilitat. En primer lloc, seguir defensant la nostra estimada ciutat de Barcelona i, sobretot, seguir defensant la vida dels nostres veïns i les nostres veïnes. Però també, en segon lloc, hem de seguir mantenint Barcelona com a referent d'esperança, en un context europeu on tornen a sentir-se els discursos d'odi, on reneix l'extrema dreta, el racisme, el masclisme, l'homofòbia. Hem de fer que l'esperança venci a la por, que l'amor guanya l'odi, i només ho podrem fer amb tu. Molta gent aquests dies, que sap el que està en joc, m'atura pel carrer i em diu: què més podem fer? No només vull votar, vull fer alguna altra cosa. Doncs tenim una proposta. El 26 de maig, el mateix dia de les eleccions, necessitem ser 1.400 apoderats i apoderades de Barcelona en Comú. Què és ser apoderat o apoderada? És una qüestió molt fàcil. Encara que no l'hagis fet mai, és senzilla. És estar a un dels col·legis electorals i vetllar perquè les votacions es facin de forma correcta, neta i sense incidències. Encara que no ho hagis fet mai, hi haurà un equip de voluntaris, un equip de coordinació que t'ajudarà a fer-ho. I no només això, sinó que després ens trobarem per seguir junts i juntes els resultats. No et quedis a casa. Volem tornar a viure una nit històrica i volem celebrar-ho junts i juntes. El proper 26 de maig, fes d'apoderada de Barcelona en Comú.